be there alone. Turn off the cat, put out the light. Honey, disconnect the phone. Read to me from the telephone book all of the names called Nestí, el teu moment de plaer. Els bescuits Príncipe de Bequelar són la manera més lleugera i exquisida de prendre autèntica xocolata. Nous bescuits de xocolata Príncipe de Bequelar, exquisidament lleugers. De l'1. I heu guanyat aquest cotxe que té de tot! Tot, tot? I falta l'assegurança. No! Truca a Línia Directa! A Línia Directa no hi ha tràmits complicats ni intermediaris. Per això, per a milers de conductors, no hi ha cap assegurança d'automòbil més barata. Ja està assegurat. 902 123 123. Línia Directa Asseguradora. Descobreix la bellesa d'una nova era. Els xampú orgànics amb glucasil. Un component natural del teu cos, essencial per tenir uns cabells bonics perquè en nodreix l'arrel. Uns cabells sans, radiants, amb una bellesa que neix a la profunditat. Descobreix-la en tu amb Orgànics, una bellesa més profunda perquè neix a l'arrel. Panasonic li ofereix els seus nous equips d'aire condicionat amb triple filtre purificador i funció d'absorció d'olors. Panasonic, aire pur, aire sa. Escolta, prenem alguna cosa? Què dius amb aquesta pinta? Això es pot solucionar. Que no coneixes el nou Wash & Go? Veuràs que fàcil. Que boja. Descobreix l'última novetat. Nou Vidal Sassoon Wash & Go amb condicionadors no grassos. Els teus cabells més nets i manejables així. La millor forma de tenir uns cabells bonics sense complicacions. Nou Wash & Go amb condicionadors no grassos. Rentar i prou. Et presentem el nou pa integral a la teva mida. Primera línia. Un pa natural per mantenir una dieta rica i equilibrada que t'ajudarà a trobar-te més bé. Amb tota la fibra que el nostre cos necessita cada dia. Primera línia. El nou pa integral a la teva mida. Els costums més saborosos del Mediterrani. Cuina mediterrània, gallina blanca, la nostra. El preu que costa una cadira en un altre lloc, a Conforama. I tens un sofà. Conforama, el confort al teu abast. I si ho trobes més bé de preu, et donem la diferència multiplicada per 2. Conforama, a Montigalà, Badalona. Si al cap ja només el tens posat en les vacances, què esperes per venir a Alcon Viatges? Aquí trobaràs les millors vacances als millors preus. Alcon Viatges, la forma més intel·ligent de viatjar.
Si aquest estiu vol tenir la família contenta, si desitja sorprendre les amistats, si ha de fascinar la seva parella, o si està fart de la seva fama de Rodríguez, prengui nota. Amb la cuina d'estiu li ensenyarem com aconseguir-ho. Cuines, fins al 12 de juliol cada tarda a TV3. Divendres a la nit serà diferent. Segur que saps el conte de Hansel. L'home del sac el vindrà a buscar. Vigila, Hansel, vigila! Per endur-se el cap als altres límits. Divendres a la nit a TV3. Clato, varada, necto. Unes vacances tranquil·les poden acabar en tragèdia. Piranya, una pel·lícula de Joe Dante. Es reprodueixen com mosques. No hi ha manera d'aturar-les. El riu és ple de peixos carnívors, piranyes. Piranya, la mitjanit de diumenge a TV3.